Bon vespre. I tenim amb nosaltres avui en Elisabet i en Damià. Ells són uns estudiants de l'Institut del nostre poble, de Cies Puig de la Font. Per què estan amb nosaltres? Perquè són un dels alumnes que han tret unes bones notes, molt bones notes, a l'examen de selectivitat. Per això mos ho contaran ells. Bones, com estàu? Hola, bé. Conta'm-nos un poc. Veiem, en quin lloc heu quedat del nivell de les Balears? Jo he quedat als quarts de les Illes Balears. Amb una mitja? Sí, la meva mitja, agafant la nota de batxiller i la nota de la PAU, és un 9,77. Està molt bé. Molt bé. Jo he quedat segona amb un 9,8. 85, bé. Sí. I és una superbona nota. Esteu molt contents? Sí, la veritat és que sí. Ho crec. I per què no començam xerrant un poc de com vareu començar els vostres estudis? Quan vareu començar a anar a l'escola, ja no de petits. Sí. Conta'm-nos un poc, per saber un poc com heu arribat fins aquí. Pues, des de que vam néixer hem anat a l'escola de Calamillor, a la de Napanyat, i molt bé, amb un bon ambient, vam fer amics també, i sempre els professors que he tingut m'han agradat molt. I què tal éreu estudiant des de petits? Pues, la veritat és que me va anar molt bé des del principi, sí. Jo era d'estudiar molt, de demanar molts de dubtes, fer les tasques. Sí, bé, sempre ens ha anat molt bé, però sobretot per l'interès i jo crec que això és molt important al llarg del temps, l'interès i mantenir-lo. Això és bé. O sigui que des de primari vosaltres heu dut interès i heu començat i heu fet sempre... Clar. Heu seguit així. Sí. Molt bé, heu estat molt constants, eh? Sí. I vosaltres, quin tipus de batxiller vareu fer? Jo he fet el batxiller de Ciències. Sí, perquè sempre m'ha interessat més aquesta branca i sí, les mates m'han anat bé i vaig voler provar per aquest camí. I t'ha funcionat? Sí. Jo vaig fer l'humanístic, amb llatí i grec. Sí. I també... Sí, m'ha anat molt bé, sí, està molt interessant. I cap a on voleu seguir? Bé, jo no està directament relacionat, però psicologia. Saps? Sí, bé, vaig tenir dubtes sobre si una carrera de llengües, per això l'humanístic o psicologia, però bé, al final em vaig decantar per la segona. Per psicologia? Sí. Ben bé. I tu? I jo jo vull fer medicina. Sí, perquè m'interessa molt aquest camí i el cos humà, ajudar a la gent i sí, crec que m'agradarà molt. Medicina. Sí. Està bé. I vosaltres, com la selectivitat, per exemple, com la vareu preparar? Des de que vam començar segon de batxiller, sempre els professors ens han dit molt i repetit selectivitat, i que ens havien de preparar des del principi. I per això duíem en el cap el pensament de que havíem de guardar els coneixements i els resums cada setmana per després preparar-nos amb més rapidesa. I realment, quan quedava un mes, sí que o 3 setmanes vaig començar a estudiar ben bé i agafar resums de tot el curs i a llegir i a estudiar molt, sí. I tu? Sí, bé, en el meu cas també ha estat bé les darreres setmanes per preparar-te en profunditat, saps? I concentració, bé, perquè al cap i a la fi són continguts que ja has donat, així que no és tan dur en aquest sentit, però bé, sí que retenció mental sobretot sobre allò que hem donat i síntesi també pels exàmens. Vosaltres vos pareix que vos ha afectat o no aquesta cosa del confinament, de no poder anar presencialment a classes? Jo crec que en un principi sí que ha afectat molt, perquè clar, passes d'anar a classes, tenir una constància, poder demanar als professors presencialment, escoltar les classes, tenir una rutina, i després de cop i volta ens hem hagut de tancar
i s'ha aturat tot. I clar, en un principi els professors i tampoc nosaltres teníem realment una manera de... No sabíem com seguíem el curs, però després crec que sí que ens han pogut ajudar i nosaltres ens hem aferrat a l'oportunitat que teníem d'estudiar i sí que ha anat bé després. Sí, sobretot perquè la incertesa de no saber com t'has d'organitzar, saps? Perquè fins l'últim moment no sabíem si havíem de fer selectivitat o no. Així que no sabies si havies d'estudiar bé o si de cop i volta canviaria una altra cosa i no... No sé, era aquesta inquietud per no saber com anirien les coses. Clar. Que és el que a la majoria de gent preocupa molt, aquesta incertesa de tot. Sí. I després que vau fer classes, ja que no se podien fer presencials, fèieu teletreball, teleconnexions entre els professors o què? Sí, fèiem videoconferències per demanar dubtes també i perquè s'explicassin i també mirar vídeos de YouTube i molt de... via ordinador, molta comunicació amb els professors també, sí. Sí, el mateix, amb el Meet o amb aplicacions d'aquestes classes online i dubtes sobretot, però sí. Menys mal que les noves tecnologies. Sí. S'han solucionat bastant de problemes. Vosaltres què trobeu que ha perjudicat o no ha perjudicat no poder assistir a les classes? Jo crec que no, que ha beneficiat. Ha beneficiat? En el sentit de notes i de major possibilitat d'accedir, segons bé, en el nostre cas, a la universitat, saps? Perquè han pujat bastant la mitjana de batxillerat, així que hi ha més... Bé, les persones que tenien una nota més baixa han pogut compensar. La nota de batxillerat pot ser una pitjor nota o una nota més baixa de selectivitat, que tot i així hi ha hagut flexibilitat als exàmens, així que jo crec que ha beneficiat a tothom. Menys mal si tens un problema, al final sí que ens han ajudat un poc amb la flexibilització dels exàmens, que si no havíem pogut estudiar totes les assignatures sencera, sí que a lo millor quasi tota ja ens bastava per tenir la màxima nota. O sigui que després d'aquest gran problema que encara tenim, sí que les notes han anat bé dintre de tot això. No haguessin estat tan flexibles, penseu vosaltres, si hagués estat un curs normal. No. Jo crec que si els exàmens com cada any ens haguessin demanat tot el temari. Sí. Però també haguéssim estat millor preparats, perquè no és el mateix anar a classe que per ordinador. Sí. Per fer les feines sense ser presencials ha de ser també molt més constant encara, no? Sí, molt responsable, saps? Sí, perquè si estàs a casa tens moltes distraccions i encara que no puguis sortir, sí que tens el mòbil, televisió, si tens germans, de tot. I clar, sí que pots deixar de fer feina, però bueno, si tens molta constància i tens clar el que vols fer, els resultats que vols tenir, sí que continues i tens un bon resultat després. Sí, perquè hi ha massa tentacions. Sí. Bé, beníssim. Voldríeu dir-nos qualque cosa més que no us hem demanat? Si heu destacar qualque cosa? Suposo que els vostres professors deuen estar superorgullosos de vosaltres. Sí, alguns mos ho han dit. Sí. Jo volia agrair la feina de tots els professors, perquè dins de tot això s'han hagut de preparar i han tingut molt de treball, però realment s'ha mostrat que en el nostre institut sí que ens ha ajudat molt després poder tenir uns resultats molt bons i després destacar. I també en els pares que sí que donen suport i ajuden i sí, i els amics també. Sí, els professors s'han implicat alguns moltíssim, saps? I això s'agraeix, perquè no sents que no estàs tot sol. Te sents arropat. Sí. Estupendo, moltes gràcies i enhorabona i que vos vagi tot tan bé com fins ara. Moltes gràcies. I seguiu sent tan constants per poder aconseguir la vostra meta
de psicologia i de medicina. Ho intentarem. Gràcies. Gràcies, enhorabona.